Bé, al voltant del tema del feixisme hi ha una manera de plantejar la qüestió que és, en certa manera, donar molta rellevància a la qüestió nominal. És a dir, com si haguéssim de determinar què és i què no és feixisme amb total precisió. Tot això basant-se en que existeix una mena d'original d'això, que és el feixisme pròpiament dit, el fenomen històric del feixisme clàssic, i que del que es tractaria és de definir si fenòmens que es produeixen avui en dia, per exemple, encaixen o no encaixen amb aquest motllo. Aquesta manera d'aproximar-se a la qüestió no és massa interessant perquè les qüestions nominals no ens interessen molt. Crec que és més interessant mirar quina és la gènesi real del feixisme, quina funció compleix en el moment en què apareix, en quina mesura aquesta funció segueix sent operativa encara avui en dia, i això, diguéssim, ens obliga a fer una mica d'anàlisi històric del fenomen. El tema és que el feixisme, en realitat, quan apareix, és un fenomen que hem de veure com molt fortament vinculat a l'imperialisme. De fet, una certa crisi imperialista és la gènesi de l'aparició del feixisme. Després faré una mica el recompte històric, però si veiem, malgrat que moltes vegades... Hòstia, ara estic sonant raro. Malgrat que moltes vegades, com que s'agafa el model alemany com el model referencial, és molt típic, per exemple, explicar la crisi alemanya en relació al crac del 29 i al caos econòmic i financer que hi ha en aquesta època. Això ens portaria a una conclusió errònia, que és considerar que el feixisme és un fenomen que sorgeix a conseqüència de la crisi del 29. Això no és veritat, perquè el feixisme, tant a Alemanya com en altres manifestacions, ha aparegut a Europa ja abans. És a dir, el que realment hem de buscar en la gènesi del feixisme és la pròpia Primera Guerra Mundial, és a dir, la guerra imperialista. La necessitat de la construcció de l'enemic intern i de l'enemic extern per defensar la nació, que en realitat es resumeix en els interessos imperialistes de la classe dominant d'aquesta nació. D'altra banda, hi ha un altre factor que és molt rellevant de tenir en compte al voltant del desplegament del feixisme clàssic, que és el fet que això es desenvolupa, diguéssim, en el context d'un cert fracàs dels moviments revolucionaris de l'època. És a dir, les expectatives obertes a partir de 1917 resulten no ser satisfetes, i molt particularment en el cas d'Alemanya i de la revolució fallida de 1918, revolució que després comentaré, però que es produeix just en acabar la Primera Guerra Mundial. Aquest fracàs d'expectatives és un altre element molt important i que ens interessa, de les expectatives revolucionàries, és un element molt important que ens interessa sobretot per analitzar també la situació actual al voltant del desenvolupament del feixisme. Una altra qüestió que va lligada amb la qüestió que abans comentava de la qüestió nominal està en el debat, un debat clàssic sobre quina seria la diferència entre el feixisme i el que s'ha vingut a anomenar bonapartisme. Tot això que estic dient ara són aspectes importants que després es desplegaré, vull dir que no serà tot així de caòtic, però dic una mica perquè ens situem sobre els conceptes bàsics que jo crec que cal tenir en compte per analitzar el feixisme clàssic i el feixisme actual. El bonapartisme seria, per dir-ho d'alguna manera, la clàssica reacció autoritària d'un estat capitalista que es considera amenaçat per les circumstàncies que siguin. El feixisme també conté aquests elements, però hi ha una diferència important entre el feixisme i el bonapartisme. El bonapartisme es diu així per causa de Lluís Bonaparte i del seu cop d'estat durant el segle XIX.
La diferència quina és? Que en la mesura que ja en els anys 20 s'ha desenvolupat bastant plenament els sistemes parlamentaris a Europa, aquesta forma d'autoritarisme, aquest gir autoritari de l'Estat requereix d'un moviment de masses. És a dir, no es pot desplegar únicament com un cop donat des de les èlits, sinó que requereix d'un moviment de masses en la seva base. És a dir, el feixisme, per dir d'una manera, i encara que sembli paradoxal, és un producte de la democràcia burgesa. És una conseqüència directa d'aquesta. I per tant requereix de moviment de masses per confrontar altres moviments de masses, com eren en aquell moment el moviment obrer, el moviment comunista, etc. L'objectiu ideològic d'aquest moviment de masses consisteix en, d'alguna manera, confrontar a la classe obrera, en aquest cas com a subjecte de canvi, substituir-lo per la nació o el poble, diguéssim. En el cas d'Alemanya, la paraula folk, poble, com a definició d'una mena de subjecte nacional indiferenciat que no té característiques de classe concretes però que al final ens converteix a tots en una mena de botiguers, és a dir, el que fa és que el conjunt de la nació s'hagi d'identificar amb el sector negocis d'aquesta nació. Però això no es pot fer descaradament i el feixisme precisament per això té totes les litúrgies que té i genera tota una sèrie d'ambigüitats simbòliques en relació al moviment obrer, com després també comentaré. En la situació actual podem veure molts d'aquests components en el desplegament de la ultradreta moderna, diguéssim, i en el cas de l'estat espanyol amb el desplegament de Vox, però el tema és que penso que per comprendre bé el caràcter i l'essència del que és ara el feixisme a l'estat espanyol, caldria entendre que aquest partit, per dir d'una manera, condensa en aquests moments un programa que no se l'ha inventat ell, sinó que és l'expressió dels desitjos fins ara latents i cada cop més explícits de la patronal, per exemple, en matèria de qüestions econòmiques i de treball i del deep state, que li diuen ara, de l'estat profund en relació, per exemple, a qüestions com la unitat d'Espanya, etc. Això és el que ve expressat, però tot aquest programa s'ha anat condensant durant molt de temps i això és un tema que em semblava interessant de tractar perquè d'alguna manera és fent la gènesi de tot això que ens podrem fer una idea de quines són les característiques i en què s'assembla i en què no s'assembla el feixisme present amb el feixisme passat. El fet és que l'estat espanyol, i ara anem a tractar la qüestió de l'estat espanyol en particular, a l'estat espanyol el feixisme, com a tot arreu, i això és una característica que sempre hem de tenir en compte, perquè generalment els sectors conservadors clàssics dins de l'aspecte ideològic del capitalisme acostumen a allunyar-se del feixisme com si els fos un producte completament aliè. Però la crua realitat, sobretot quan es refereixen al feixisme històric, però la realitat és que tant a l'estat espanyol com a Alemanya com a Itàlia, en realitat el feixisme és el resultat de l'aliança entre aquest moviment de masses que he esmentat, d'una banda, i les èlits conservadores clàssiques de l'altra banda. No n'hi ha cap sistema feixista triomfant que no s'hagi construït sobre aquesta aliança i per tant no existeix cap sistema feixista triomfant que en realitat sigui un sistema feixista pur. En el cas de l'estat espanyol, com és sabut, a més, Falange és un partit, que era el partit específicament feixista, era un partit que tenia una implantació social real bastant limitada si el comparem amb el Partit Nacional Socialista i per tant juga un paper minoritari al costat dels components que són específics
perquè atès que el feixisme es manifesta sempre com a moviment nacionalista, evidentment sempre té especificitats molt particulars en cada país. En el cas de l'estat espanyol, el que pren pes és la reacció de l'Església Catòlica, per exemple, que és un subjecte molt important en la construcció de la identitat feixista espanyola, la reacció de les èlits econòmiques enfront de la classe treballadora i de la seva organització revolucionària. Aquests serien una mica els components característics, amb tota una construcció nacionalista que fa remuntar Espanya a l'origen dels temps, com ja sabem, això està bastant en boga encara, i tot això és el que d'alguna manera composa aquest matxembrat juntament amb elements que provenen de conflictes molt particulars i molt folclòrics del país, com poden ser el carlisme, que juga un paper relativament rellevant també en la composició del Movimiento Nacional en l'any 36. Per tant, aquesta composició híbrida, que és molt característica de la formació del feixisme a l'estat espanyol, no és específica del feixisme espanyol, sinó que es dona també en els casos d'Itàlia, d'Alemanya, com després comentaré. O de fet us ho comento ara. El tema és... És a dir, si mirem la cronologia de l'aparició del feixisme, ens trobem amb els moments decisius, després, com he comentat, de l'onada que s'obre el 1917, hi ha, per exemple, un moviment vaguístic molt potent aquí mateix en aquest país, hi ha un moviment massiu d'ocupació de fàbriques i de terres a Itàlia, hi ha una revolució fallida entre finals del 18, principis del 19 a Alemanya, i aquests són alguns dels fenòmens principals. En realitat hi ha una onada de conflictivitat social a tota Europa, que és aquesta onada que els bolxevics llegien com l'adveniment de la Revolució Internacional. Aquest adveniment no es produeix perquè hi ha una sèrie de fracassos i perquè al final les peces no es conjuguen com hagués estat desitjable, i és d'aquesta situació de derrota que sorgeixen les primeres manifestacions del feixisme modern, del feixisme clàssic. Aleshores, el que succeeix, el primer capítol que hauríem d'observar és el d'Itàlia, i és un exemple que ens pot ser molt útil per entendre l'essència i el sentit del feixisme, que és el fet que, en realitat, després de tota aquesta fase d'ocupacions de fàbriques i d'ocupacions de terres, l'Estat se sent que és una democràcia parlamentària en aquell moment, hi ha una monarquia parlamentària en aquell moment, l'Estat se sent fortament amenaçat fins a tal punt que arriba el moment en què el rei, Vittorio Emanuele, li encarrega la formació de govern a Benito Mussolini. És a dir, no hi ha revolució feixista, igual que a Alemanya no hi ha revolució nacionalsocialista, per molt que el feixisme acostumi a intentar maquillar la seva praxis com si fos una praxis revolucionària, en realitat aquest fenomen no es produeix mai. És a dir, és sempre a través dels poders anteriorment establerts que el feixisme aconsegueix penetrar en el poder. I així és en el cas d'Itàlia. En l'any següent, perquè això d'Itàlia és 1922, en l'any següent, que és l'any 1923, es produeix un fenomen a l'estat espanyol, que és la dictadura de Primo de Rivera, força oblidat, però que assenta molts antecedents ideològics i contextuals del que després serà l'alzamiento de l'any 36. En el cas de l'adveniment al poder de Primo de Rivera, Miguel Primo de Rivera, res a veure amb José Antonio Primo de Rivera, que és el papà espiritual de la Falange, el Miguel Primo de Rivera també el col·loca el rei d'Espanya, en aquest cas, Alfons XIII. És a dir, estaríem davant d'un altre fenomen en què és l'Estat qui, per defensar-se d'una situació que considera fràgil, col·loca un govern autoritari que en el cas de Primo de Rivera és ambigu definir com a feixista, però que en qualsevol cas prefigura totes les formes del discurs ideològic
i de l'autoritarisme de l'Estat que després observarem amb el Movimiento Nacional. Posteriorment, en aquest moment en què es dona el cop de Primo de Rivera, hi ha el que s'anomena el Puig de Múnich, que és la primera manifestació de la voluntat insurreccional dels nazis a Alemanya. Aquest puig és un cop. Resulta ser fracassat i és el que porta Hitler a la presó. Hitler va a la presó a conseqüència del Puig de Múnich l'any 23, la qual cosa el va convertint en un cert heroi amb el pas dels anys, a mesura que el nacionalsocialisme aconsegueix arrelament, perquè en el 23 el seu arrelament és encara molt escàs, i és el que li permet tenir el temps per escriure aquell llibre tan famós que és el Mein Kampf, que el va escriure a la presó durant aquest període posterior a 1923. I així anar fent, perquè ens trobem que en els anys posteriors tenim a Àustria, per exemple, 1932, un cop provinent també de sectors conservadors, però que conté molts elements de nacionalisme feixista a Àustria, amb el canceller Dollfuss, és qui de fet suspèn les garanties i els drets parlamentaris, etc. És a dir, imposa una dictadura que té un component identitari molt poderós, fortament vinculat al fet que Àustria és un país catòlic. Això el diferencia d'Alemanya, on encara que també hi ha molts catòlics, hi ha una majoria protestant, i d'alguna manera, encara que aquest pseudofeixisme austríac acceptava i assumia la base ètnica i racial comuna de la nació alemanya, veia una amenaça en el nacionalsocialisme pel fet que tindria tendència a absorbir la sobirania d'Àustria, cosa que efectivament va fer l'any 1938. És per aquest motiu que es dona la particularitat curiosa en el cas d'Àustria que aquest règim autoritari, a banda de perseguir implacablement els comunistes, que això és una característica que apareix en tots els casos, perquè de fet és una de les característiques més essencials i de les funcions més essencials del feixisme, doncs, a més de perseguir implacablement els comunistes, el senyor Dollfuss es dedicava també a perseguir els nacionalsocialistes austríacs. En qualsevol cas no va aconseguir fer l'efecte perquè finalment els nacionalsocialistes austríacs triomfarien i Àustria seria efectivament annexionada per Alemanya. L'any següent del cop de Dollfuss és quan es produeixen les famoses eleccions a Alemanya en les quals Hitler resulta ser la llista nacional socialista resulta ser la llista més votada. Que sigui la llista més votada no vol dir, però, que els nacionalsocialistes obtinguessin cap majoria absoluta. De fet, van haver de governar en minoria i això és important també de recordar-ho perquè hi ha una certa manera de pintar els fets que ve a intentar, entenc jo, fins a cert punt, culpabilitzar la classe treballadora i els sectors populars de l'adveniment del nazisme, que és fer aparèixer la situació com si de fet hi hagués un consens massiu i enorme a Alemanya en favor de Hitler i del Partit Nacionalsocialista, la qual cosa no és certa. Els nacionalsocialistes no van aconseguir majoria absoluta i els nacionalsocialistes, un cop més, en aquest cas no hi havia rei perquè era una república, però van necessitar del suport de la classe política conservadora de tota la vida, en aquest cas en la forma del senyor Hindenburg, que és qui va acabar encarregant a Hitler la formació de govern. Per altra banda, a més, és interessant tenir en compte, tant en el cas d'Alemanya com en el cas d'Espanya, el cas d'Itàlia ara mateix no m'atreviria a dir-ho perquè no el conec prou, però tant en el cas d'Espanya com en el cas d'Alemanya, el fet que
dins d'aquest discurs que culpabilitza la classe treballadora de l'adveniment del feixisme, es ve a plantejar, per tant, que la base sobre la que s'assenta el poder electoral o el poder de masses, diguéssim, d'aquests moviments fos la classe treballadora. Però, com tots sabem, això és una mica per fer una mica de sociologia bàsica, en les zones urbanes, o com més urbanes són les zones de fet, major és el percentatge precisament de persones que no posseeixen cap relació de propietat ni amb el seu treball ni amb la seva casa. Per tant, és a dir, el que s'entendria específicament per proletariat. I es dona el fet que precisament en aquestes zones més urbanitzades i més industrialitzades és exactament en els llocs on el feixisme va tenir moltes més dificultats de penetrar tant a Alemanya com en l'estat espanyol. Si nosaltres veiem, per exemple, un cas que ens podria donar una idea, la proclamació de la República, de la Segona República, després d'unes eleccions municipals, es fan eleccions municipals i a conseqüència dels resultats de les eleccions municipals es proclama la Segona República en l'any 31. Doncs bé, en aquestes eleccions municipals, de fet, és bastant qüestionable que guanyessin els republicans en el conjunt de l'estat espanyol. El que va succeir és que els republicans van guanyar a totes les ciutats importants, és a dir, van guanyar a Madrid, van guanyar a Barcelona, van guanyar a València, van guanyar a Bilbao, Saragossa, etc. El fet que els republicans guanyessin en totes aquestes ciutats ens dona una idea que no són precisament aquests focus, que precisament són els que recullen una massa proletària més gran, no són precisament aquests focus els que van facilitar més l'ascens del feixisme en l'estat espanyol. Com tots sabem, el feixisme ha tingut un arrelament molt profund precisament en l'estat espanyol, a part de l'església, l'exèrcit i aquest tipus d'institucions, en zones principalment rurals. I és aquest el motiu pel qual, per exemple, avui en dia Castella i Lleó és un fortín del Partit Popular, que no deixa de ser el partit postfeixista, etc. És a dir, tota aquesta sociologia continua funcionant més o menys avui en dia i va funcionar també en aquell moment. Funcionava a Alemanya també. És a dir, en les ciutats industrials del nord d'Alemanya i de la Conca del Ruhr no eren les zones on els nacionalsocialistes tenien més pes, precisament, sinó en zones més rurals, com per exemple Baviera. És a dir, que en realitat, si anem a buscar una mica l'anàlisi sociològica de l'adveniment del feixisme, el que veurem és que té una component petit burgesa molt forta, és a dir, va molt vinculada a la propietat. Per això una mica, si veiem el subjecte del qual parla el senyor Abascal quan fa els seus discursos, sempre acaba sent aquesta mena d'individu genèric que sembla que està com molt maltractat per l'economia en general, però no se sap ben bé si aquest senyor és un botiquer o què és. Aquest tipus de perfil d'individu, al qual evidentment li molesta molt que li cobrin impostos, etc., aquest subjecte és un subjecte clarament desproletaritzat, és a dir, el que intenta és identificar el país amb una comunitat de propietaris, en certa manera, per la qual cosa, encara que hi hagi un postureo antiburgès generalment en el discurs feixista, en realitat és l'expressió de frustracions i fantasies característicament burgeses. Dit això, continuo una mica amb la història del desplegament del feixisme a Espanya, que em sembla que és una cosa que ens interessa particularment, i ens n'anem en el moment de l'alzamiento. Això ens condueix a una situació d'anormalitat absoluta, és a dir, Espanya, a diferència d'Alemanya i d'Itàlia, que serien els altres casos canònics de feixisme, a diferència d'Alemanya i d'Itàlia, sí que constitueix un estat feixista durant un temps molt llarg. És a dir, com tots sabem, entre 1936-39, segons la zona, i 1978. Això marca profundament l'estructura de l'estat espanyol i també l'estructura o la base ideològica sobre la que s'assenta la situació en la que vivim nosaltres ara. Perquè, bé, no es tracta d'entrar ara a descriure el que van ser aquells anys, sí que podríem dir que en el principi després de la victòria feixista a la guerra, l'any 39,
és quan s'inicia la Segona Guerra Mundial. El fet és que el Ministeri de Propaganda està en mans de Ramon Serrano Súñer, i aquest senyor és un senyor que és molt filonazi. De fet, m'agradaria explicar una altra qüestió prèvia, perdó, m'he penjat aquí. En l'any 1934 tenim la famosa revolta fallida, aquesta que va tenir efectes notables a Astúries principalment, també aquí, hi ha algun altre foco, però que en general va ser un fracàs, és aquella en la qual Lluís Companys proclama la República i tot això. La República Catalana, vull dir. Doncs en aquest any el que es produeix és una reacció dels sectors, en aquest cas era bàsicament el Partit Socialista qui estava implicat en aquest assumpte, o el principal interessat. Es tractava de confrontar un resultat electoral que s'havia produït l'any anterior, el 1933, que és la victòria de la CEDA i de Gil Robles en les eleccions de la República. El fet no es tracta només del fet que 2 anys després de proclamació de la República, que era una cosa defensada principalment per les esquerres, guanyés la dreta, sinó que a més aquesta dreta, el líder d'aquesta dreta en particular, era una persona que no es tallava gaire en explicitar les seves fílies amb els moviments feixistes d'arreu d'Europa, de visitar precisament Àustria i el senyor Dollfuss i en general de tractar amb molta consideració el Partit Nacionalsocialista Alemany, etc. Per tant, en realitat el que es produeix és la sensació que es produirà un cop feixista, és a dir, ja 2 anys abans hi ha la por o la percepció que aquesta situació es pugui produir. I no és tan estrany que sigui així, perquè ho recordo, venim ja de la dictadura de Primo de Rivera i per tant la memòria de tot això és molt fresca. Aleshores es produeix la revolta aquesta fallida, tot això genera una dinàmica de 2 anys, i com sabem 2 anys passen molt ràpid, de 2 anys de lluita antirepressiva per l'alliberament dels detinguts del govern de la Generalitat, etc. I al cap de 2 anys ja estem en guerra. Ho dic perquè entenguem que la línia filonazi estava molt present en el feixisme espanyol en aquesta època, i no només en els sectors feixistes purs, sinó en general en els sectors conservadors més durs de l'Estat. I aleshores, què succeeix? Doncs que en els primers anys de la dictadura el Ministeri de Propaganda fa una defensa sense fissures de l'eix, és a dir, del bàndol que integra Alemanya, Itàlia, Japó, una defensa a ultrança d'això, de les lleis racials i de tot el que més. És a dir, el franquisme va ser clarament filonazi, també antisemita, és a dir, tenia tots els components, diguéssim, ideològics del feixisme alemany estan presents en el feixisme espanyol en aquest moment. El que succeeix és que durant la Segona Guerra Mundial, al cap d'un parell d'anys, es veu amb certa claredat que els alemanys no guanyaran i aleshores comença el donde dije digo, digo, Diego, consistent en treure del mig el ministre de Propaganda, posar-ne un altre i començar a fer veure que Espanya és un país neutral. Narrativa que s'ha allargat fins als nostres dies, quan els franquistes o postfranquistes o el que sigui diuen aquella famosa frase de que suerte que Franco nos salvó de la guerra i tal. Com si Espanya no hagués participat a la Segona Guerra Mundial, que també és fals, perquè a part d'enviar la Divisió Azul a la Unió Soviètica, a part d'això va fer funcions estratègiques a Gibraltar amb la qüestió del pas dels vaixells de guerra, etc. És a dir, qüestions d'infraestructura militar bàsica en les quals Espanya clarament estava alineada amb el bàndol de l'eix. Però bé, dic això perquè entenguem que el principi del procés de la dictadura a Espanya té aquest component molt explícitament feixista. Com es va transformant? Doncs bé, entre la derrota alemanya a la guerra i el fracàs estrepitós de les polítiques econòmiques autàrquiques, autarquia consistia en autoabastiment, la qual cosa en un estat com l'estat espanyol és una idea completament estúpida perquè no existeixen els recursos per fer-ho. Això va fracassar com era d'esperar i a partir d'un cert moment
i en context de guerra freda, els Estats Units considera que Espanya és un estat al qual cal ajudar. I aquest és el moment en què es rehabilita l'economia espanyola. I tota l'era més o menys progressista de l'economia espanyola durant el franquisme, és a dir, la mítica era dels 600, es produeix amb injecció de capital nord-americà, que li permeten a la dictadura també netejar-se una mica la cara a si mateixa, perquè després d'anys extremadament foscos, els anys 60 no deixen de ser relativament bastant optimistes en l'estat espanyol, malgrat el context polític desastrós. El fet és que tot aquest rentat de cara és important perquè és el rentat de cara que condueix cap al motiu pel qual s'acaba liquidant la dictadura, que és el fet de que Espanya ha d'integrar-se econòmicament en el seu entorn i per fer-ho necessita canviar el règim polític si vol entrar a la Unió Europea, en aquella època la Comunitat Econòmica Europea. I aquí és on arribem a la situació que ens interessa moderna, que és 1978, i la Constitució i el canvi de règim. Com tots sabem, no cal que ho repetim, aquesta transició és en realitat un pacte entre sectors moderats de l'antifranquisme i els sectors moderats del franquisme, precisament per homologar Espanya com un país, diguéssim, normal i tal, i en això és en el que consisteix el procés de 1978. Durant els anys posteriors, en termes generals, diguéssim que es produeix un estrany silenci o latència del discurs franquista. És a dir, un país en el qual una massa social, si no majoritària, com a mínim suficientment potent, havia sostingut un règim feixista, i encara que, evidentment, en els règims feixistes no es fan eleccions, no es pot sostenir tampoc un règim quan no es té cap tipus de base social al darrere. Doncs en aquest país, de cop i volta, el feixisme no existia. I amb aquesta ficció es va viure durant uns quants anys, principalment els anys en què el Partit Socialista va governar amb Felipe González de president. La dreta estava a l'oposició i en general feia poc postureo feixista, diguéssim, intentaven dissimular, per dir-ho d'alguna manera. Dic això perquè em sembla que hi ha un moment decisiu de la fase actual que és el moment en què Aznar guanya les eleccions al govern a Espanya l'any 1996. I en aquest moment, aquesta data penso que és molt rellevant perquè si bé en la primera legislatura Aznar va governar amb suports externs de Convergència i Unió i del Partit Nacionalista Basc, si no m'equivoco, i més o menys es va intentar presentar com una dreta moderada, quan va obtenir la majoria absoluta en la segona legislatura va començar a implementar tot el programa, diguéssim, clàssic al qual em referia al principi quan he dit que aquest programa ja existia. I en què consisteix aquest programa? Doncs en el cas específic dels problemes de l'estat espanyol, que té una economia absolutament desballestada i un mercat laboral que és una catàstrofe, doncs un programa econòmic perfectament liberal consistent en última instància en aconseguir l'acomiadament lliure, la liquidació dels convenis i en general el desmantellament de tot allò que es pogués considerar, diguéssim, garanties pels interessos dels treballadors. Això des del punt de vista de l'economia. Després està el punt de vista de la qüestió nacional i de la necessitat de restaurar una mena de pensament únic al voltant de l'explicació de la història, és a dir, el fet de ficar-se en les competències de la Generalitat, per exemple, en relació a les escoles, a l'ensenyament d'història, la llengua i la qüestió de la immersió, etc. És a dir, hi ha tota una ofensiva refranquistitzadora, diguéssim, del discurs a partir d'aquesta època d'Aznar. Per què es dona aquesta situació? Bé, jo penso que el fet és que
encara que ara nosaltres hem entrat en una mena d'univers simbòlic segons el qual va començar una crisi a l'any 2008, això és un concepte una mica problemàtic perquè tampoc és tan clar. És evident que hi ha una crisi a l'any 2008, però és evident que aquesta crisi de l'any 2008 és conseqüència de la descapitalització, per dir d'una manera, de la classe treballadora, de la baixíssima capacitat de consum de la classe treballadora. I això de què és resultat? Això és resultat de totes unes situacions de crisi real molt anteriors. És a dir, l'estancament o la caiguda de la capacitat adquisitiva dels salaris és un fenomen que prové de molt abans que la crisi de 2008. De fet, és un fenomen que ja estava clarament present en l'any 96 quan Aznar va guanyar aquelles eleccions. I això és important perquè ja hi ha tots els components de la reacció dura per part de l'estat espanyol en aquell moment, que no es manifesta d'una manera tan explícitament feixista en el discurs com ho pot fer ara, però que ja hi era, i hi era perquè hi havia les condicions necessàries, és a dir, en definitiva, l'Estat necessitava i necessita armar-se perquè sap que no serà capaç d'oferir unes condicions de vida no només no podrà oferir unes condicions de vida millors que les actuals de la classe treballadora, sinó que segurament haurà d'oferir-li unes condicions de vida francament pitjors a la classe treballadora i necessita, per tant, enfortir-se, endurir-se a tots els nivells. Vol dir el que Héctor López Bofill deia, cuirassar la democràcia. I com es va cuirassar la democràcia? Doncs mitjançant el conflicte basc, que és un element decisiu també de tota aquesta història. És mitjançant el conflicte basc, mitjançant el discurs antiterrorista, i això ens porta a estratègies que són molt internacionals, perquè no només han passat a l'estat espanyol. O sigui, el discurs antiterrorista com a via mitjançant la qual aconseguir, diguéssim, limitar la democràcia en unes formes que serien extremadament impopulars o pràcticament impossibles de tirar endavant si no existeix aquest ambient d'histèria antiterrorista. I això és el que es va fer a l'estat espanyol. Començar a destruir el que pogués haver-hi de garantista en el sistema constitucional amb l'excusa del terrorisme. Què succeeix? Que arribem a aquest moment en què la crisi de 2008 plou sobre mullat i aleshores és quan es genera, diguéssim, una necessitat absoluta de canalitzar el desordre per alguna via. En què consisteix aquest desordre? Aquest desordre s'ha manifestat en l'estat espanyol després de la crisi de 2008 en dos aspectes. Un és tot el fenomen 15M, la nova política, la irrupció de Podemos en el sistema polític espanyol, que per molt light que ens pugui semblar, a l'Espanya franquista això la preocupa profundament. És així d'estrany, però és la realitat. Per tant, aquí tenim un factor amenaça i un altre factor amenaça, que és que si ells sempre han estat histèrics pensant que Espanya se rompe, aquí hem creat una mica la situació com perquè s'ho puguin creure de veritat. I aleshores, entre el postureo d'aquí i la histèria d'allà, doncs ens trobem amb aquesta situació. El fet és que, per tant, crec que a vegades nosaltres som massa conscients de les nostres pròpies debilitats, el qual és lògic, perquè les tenim i les veiem, però hem de tenir en compte que encara que a nosaltres ens sembli extremadament remota qualsevol perspectiva revolucionària digna d'aquest nom, en realitat, primera, això no és veritat, perquè no hi ha cap cataclisme social ni polític que es produeixi que la gent ja sàpiga que passarà 3 mesos abans. Les coses passen, en general, per tant, no ho sabem. I en segon lloc, en qualsevol cas, sigui perquè estan bojos o sigui perquè tenen raó, el nucli dur, diguéssim, del poder de l'Estat sí que està preocupat. Té preocupacions i té raons per tenir-la, perquè hi ha certes coses que ara vaig a fer una mica de sociologia barata d'aquesta, així, saps? Però
però quan veus passar els anys també hi ha coses que es noten en l'ambient i és molt evident que José María Aznar va guanyar aquelles eleccions en un context en què el grau de legitimació de l'Estat era absolut. O sigui, no hi havia cap tipus d'inestabilitat, és a dir, tu avui en dia pots llegir, jo què sé, per Twitter o per on sigui, que la gent va opinant, les coses que es diuen, les barbaritats que s'escriuen, tot això no existia. O sigui, en aquests moments, discursos antisistema te'ls trobes per tot. Això ells ho noten, diguéssim. Clar que això no fa una revolució, però sí que genera la debilitat d'un règim que en un moment determinat pot tenir uns fonaments molt fràgils. I l'estat espanyol és un règim que té uns fonaments fràgils perquè, a més, té, com he dit, una economia absolutament desballestada i un conflicte nacional pertinaç que encara merma molt més aquesta legitimació de l'Estat. Per tant, ells tenen els seus bons motius per estar preocupats, encara que a nosaltres ens pugui semblar estrany. I aquests motius són els que els condueixen en aquests moments de fet, els que han fet que siguin les pròpies èlits, a través dels seus mitjans de comunicació, etc., els que hagin anat construint el que ara ja és el feixisme organitzat en un partit, que és Vox. Però Vox és el resultat de tota la basura generada per tota aquesta gent durant 20 anys. És a dir, Vox és com el container d'intereconomia, de la FAES, de la COPE, és a dir, on ha anat a parar tota la merda ideològica que aquesta gent ha anat produint durant tots aquests anys. I al final tot això cristal·litza amb aquesta cosa que és Vox. I aquesta seria la característica del fenomen. Per tant, què ens avisa l'existència de Vox? El que ens avisa l'existència de Vox és el fet que l'estat espanyol està perfectament disposat a utilitzar una violència molt superior a la que ha utilitzat fins ara contra nosaltres, sigui en les vagues, sigui en els desnonaments, sigui per qüestions relacionades amb el procés, etc. És a dir, en tots els terrenys l'estat està disposat a fotre molta més canya. Això significa que la primera cosa... I em sembla que igual estem a conclusions, no? És que no sé ni quant rato porto. Com anem? Queda rato? Vale. Sí, per això ho dic. Bé, ai, Dios. El tema és que... Què anava a dir ara? Exacte. Per tant, la primera conclusió que hauríem d'extreure, jo penso, d'aquesta situació és, i això, com que estem en un entorn militant, crec que és important de dir, les coses, tal com pinta, aniran com molt en sèrio en els propers anys, crec. És a dir, jo recordo quan vaig començar a militar a la PUA, la sensació que teníem era com que tots els moviments eren de ritme geològic, diguéssim. És a dir, nosaltres podíem anar construint el nostre món alternatiu al marge del sistema i tal, tranquil·lament, mentre el sistema estava preocupat per les seves coses a part, saps? Bé, de tant en tant ens detenien i ens pagaven també, però bueno, diguéssim que ells estaven a lo seu i nosaltres estàvem a lo nostre i els seus tempos no determinaven molt els nostres. Aquesta és la realitat. Tot això ha canviat i s'ha girat com un mitjó des de la crisi, en realitat, no? Perquè des de la crisi pràcticament anem a toc de pito dels esdeveniments, és a dir, en realitat és més bé la realitat la que ens mou. Aleshores, això ja ha hagut de marcar una manera diferent d'organitzar-se i això segurament haurà de marcar-la encara més en els propers anys, perquè ens podem trobar en situacions en què realment la impunitat de l'Estat sigui absoluta i, per tant, no ens puguem defensar ni a través de la societat ben pensant, ni a través de l'estat de dret, ni a través de res de tot això, només ens podrem defensar a hòstia límpia, perquè bàsicament serà el terreny que s'haurà generat. Aquest és un escenari bastant plausible. Per tant, penso que una de les primeres conclusions que hauríem d'extreure de la situació actual del feixisme a l'estat espanyol, jo penso que és aquesta, que és el dir, bueno, si ells s'armen d'aquesta manera, potser no cal que facin servir l'arma, però la tenen. És a dir, ells poden anar forts, no només, a més, tots coneixem com funciona, perquè això ja existeix, però vull dir, l'aliança entre les forces d'ordre i el feixisme al carrer ja és molt explícita en aquests moments i es pot
intensificar molt en els propers anys. Penso que tot això són coses que hem de tenir en compte, en el sentit de que, no sé com dir-t'ho, fins ara estàvem fent capoeira i potser haurem de començar a fer boxa. Més o menys. Aquesta seria la imatge. Aleshores, això com ho fem? Perquè aquí hi ha alguns problemes clàssics, que són: ho fem tots des de la unitat contra el feixisme i tal? Vale. La unitat de qui? El problema, i en això són importants, per això són importants també les qüestions sobre la gènesi del feixisme, l'essència del feixisme i tot això, perquè si la cosa es planteja en termes de que la unitat és una unitat de demòcrates contra el feixisme, aleshores és una trampa, perquè estàs fent antifeixisme amb els mateixos individus que han estat llaurant el terreny perquè els feixistes poguessin collir. I això què vol dir? Que hauràs de fer antifeixisme des d'una posició autocastrada, perquè en realitat tu no podràs defensar el teu projecte davant de la classe treballadora. I el que li estaràs dient a la classe treballadora és: nosaltres som els típics benpensants de tota la vida, saps? I tu has d'escollir entre nosaltres i aquests senyors que diuen unes barbaritats molt més divertides que les nostres, amb la qual el que estàs fent és llançar precisament a la classe treballadora en mans del feixisme. És a dir, per tant, què vull dir amb això? Que és molt important que afrontem la lluita antifeixista sense rebaixar continguts ideològics. És a dir, la millor manera de combatre el feixisme, entenc, és precisament exposar un projecte alternatiu. És a dir, si el feixisme creix és perquè hi ha nerviosisme. Si hi ha nerviosisme és perquè hi ha la percepció clara que el sistema tal qual funciona no pot continuar funcionant. Aleshores, aquí hi ha dues possibilitats. O que puguem construir una alternativa popular en aquest sistema, o si no serà el sistema el que s'inventarà la seva pròpia revisió. I se la inventarà a base d'hòsties i per via autoritària. I aquesta és la situació. Per tant, és molt important que ens plantegem, sobretot com a primer objectiu per destruir el feixisme, el tenir un projecte revolucionari alternatiu realment. I el que realment es pugui generar la percepció de que això no és d'un brindis al sol, sinó que efectivament es pot produir. És a dir, s'ha de començar a generar la sensació de que hi ha un... De fet, per exemple, fixem-nos en un detall característic. Hem parlat de l'estat espanyol i de la crisi de 2008, no? Teníem 15M i procés sobiranista. Resulta que en l'Espanya pròpiament dita, el feixisme electoralment ha aconseguit resultats poderosos. Aquí, per exemple, que estem bastant distrets, a pesar de tot, amb tot el tema del procés i tal, i per tant no hi ha tant una sensació de ressaca, el feixisme té uns resultats electorals bastant modestos. Per què? Perquè encara que sigui fictici, la percepció que hi ha un escenari més enllà, que hi ha un escenari alternatiu a l'existent, està allà. Això existeix. Serà un error, però existeix. I això és un bon antídot contra el feixisme, de fet. Ara bé, el que hem d'aconseguir és que en lloc d'una narrativa falsa, diguéssim, processista, el que es posi en el lloc d'això com a negatiu del feixisme sigui un projecte socialista d'independència pels països catalans, que aquesta és la nostra feina. Aleshores aquí dius, vale, molt bé, si no hem de rebaixar continguts per lluitar contra el feixisme, com podrem sostenir una unitat contra el feixisme que sigui prou àmplia? I aquí està la qüestió de que el treball s'ha d'intentar realitzar, entenc jo, com a treball de base. És a dir, si els partits democràtics convencionals resulten ser tebis amb el feixisme, és possible que les seves bases no comparteixin aquesta tebior i que per tant puguis comptar amb aquest tipus de sectors. M'estic referint a sectors nacionalistes moderats catalans, sectors socialistes, és a dir, gent que es podrien moure en el vot, vull dir, al voltant d'aquestes opcions, però que en realitat prefereixin participar d'una estratègia antifeixista unitària que no de la negació d'aquesta confrontació amb el feixisme que segurament faran aquests partits, que ja ho estan fent, perquè de fet, per exemple, quan va aparèixer Vox, semblava que el debat sobre com li diuen això, el cordó sanitari
i tal, donaria més de sí, però vaja, el cordó sanitari ni s'ha plantejat. O sigui, tothom ha acceptat que aquests senyors són un partit normal que estan al sistema. Això inclosos els socialistes. Per tant, vol dir, hi ha molta base social que podríem considerar moderadament progressista, no? Que pot estar interessada amb el creixement d'un front antifeixista que els seus partits no li oferiran. Per tant, és a dir, que no hem de pensar tot això en termes de amb quines sigles, amb quins partits o en quins moviments ens juntem per fer això, sinó sobretot amb quin contingut confrontem això. I aleshores jo crec que la qüestió decisiva és tinguem un projecte revolucionari alternatiu i intentem aconseguir que es percebi que en realitat hi ha un dilema clar entre aquestes dues possibilitats. És a dir, que la possibilitat del retorn als bons vells temps de la democràcia i el capitalisme, si és que algun dia van existir, no existeix. I que l'única possibilitat que hi ha és o ens mengem aquesta involució, per dir-ho d'alguna manera, o avancem amb el nostre projecte. És a dir, i aquesta crec que és una mica la conclusió general de com crec que hauríem d'enfocar la lluita antifeixista. I ja està, és igual, digueu coses.